Olesa de Montserrat, província de Barcelona, comarca Baix Llobregat, població 24.144 habitants. Destacat, situada en un dels indrets més singulars i simbòlics de tot Catalunya, al peu de la muntanya de Montserrat, la vila d'Olesa respira tradició i cultura en un entorn ric en patrimoni i paisatge. Hi descobrim la Torre del Rellotge, l'ermita de Sant Salvador de les Espases, el paratge de Ribes Blaves d'alt valor geològic perquè s'hi pot observar una falla d'entre 400 i 450 milions d'anys, i dos referents al llegat medieval, l'ermita i el castell de Sant Pere Sacama i el jaciment del Mas Vilà. El seu oli és conegut arreu del món, com ho és també la representació de la Passió. Imprescindibles assistir a una representació de la Passió, visitar el nucli antic, fer una excursió fins als turons que flanquegen Olesa, Festa Major pels voltants el 24 de juny, Sant Joan,